Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha persones que descobreixen que aprendre dels altres és molt enriquidor, encara que seguim camins diferents. Això és La Lluna Verda. Comencem! Hi havia una vegada una noia que es deia Mar. La Mar viatjava arreu amb la seva motxilla i amb les plantes que recollia pel camí elaborava olis essencials, sabons naturals i espelmes aromàtiques. Després els venien als mercats dels pobles per on anava passant, perquè li agradava viure del que ella mateixa sabia fer. Però mai s'hi quedava més d'un parell de dies, ja que li agradava recórrer molts quilòmetres i conèixer gent. L'altre protagonista d'aquest conte era un príncep que es deia Max. Vivia en un palau, portava corona i es volia casar amb una princesa de sang reial. Per aquest darrer motiu, havia recorregut molts quilòmetres buscant una princesa per casar-se, però mai acabava de trobar una que li agradés. I així va ser com va tornar a palau desesperat per no haver complert el seu somni. Els pares del Max ja no sabien què fer. Aconseguir casar el Max era molt important, ja que era fill únic i necessitaven que tingués descendència per poder garantir la continuïtat del reialme, però no es podia casar amb qualsevol dona. Durant una nit plujosa, la Mar va arribar al poble on vivia el Max. Plovia tant que la Mar no podia dormir dins la seva tenda de campanya i necessitava trobar aixopluc on fos. Va anar trucant a totes les portes, però ningú li responia, fins que va arribar a l'únic lloc que faltava, al Palau Reial. Va trucar amb el picaporta de forma insistent, fins que al final un majordom li va obrir. Qui és? Va preguntar el rei. És una noia. Demana aixoplugar-se aquesta nit a palau. Està bé, deixeu-la passar. Pot dormir a l'habitació de convidats. El rei, tot encuriosit, va voler anar a saludar-la. Bona nit, senyoreta. Què feu tan tard sola pels carrers i amb aquesta pluja? Bona nit, em dic Mar. I vostè? Sóc el rei. Bona nit, senyor rei. Va saludar-lo ella molt amablement, fent una reverència. El rei es va fixar en la manera com la noia havia fet aquella reverència i en les paraules tan educades que havia pronunciat. Aquesta noia no és una viatgera qualsevol. Estic segur que guarda algun secret i penso esbrinar-lo. Va pensar el rei. De seguida, prepareu-li l'habitació amb 10 matalassos i 10 cobrellits. M'agrada que els meus convidats dormin ben còmodes. Aviseu-me quan tot estigui llest. Els majordoms van encendre la llar de foc, van preparar el sopar, van donar una tovallola i roba seca a la Mar i van preparar els 10 matalassos i els 10 cobrellits a l'habitació. Quan estava tot llest, van avisar al rei. Aquest va col·locar un pèsol entre el terra i el primer matalàs perquè volia comprovar si aquella noia misteriosa era una princesa. La Mar es va canviar de roba, va sopar una mica i va treure el sac de dormir de la motxilla. Va estirar l'aïllant i va col·locar el sac a sobre. Finalment, va pensar que la motxilla li serviria de coixí, ja que el terra era massa dur i fred. Que amable és aquest rei! M'ha preparat uns matalassos que semblen còmodes, però jo prefereixo dormir a terra per sentir-me connectada amb la natura, va pensar. L'endemà al matí, el rei va voler convidar a la Mar a esmorzar amb ell, la seva dona i el seu fill, així que tots 4 van seure a taula. El rei estava ben encuriosit
sobre com havia dormit aquella noia sobre els 10 matalassos, els 10 cobrellits i el pèsol. Bon dia, Mar. Com has dormit aquesta nit? Ostres, doncs francament fatal. Li agraeixo molt l'hospitalitat que heu tingut amb mi, però acostumada a dormir a la natura, dins la meva tenda o fet bivac, tantes comoditats són excessives per mi. Ja l'hem trobat, fill meu. Aquesta sí és una veritable princesa. Només una persona de sang reial pot ser tan sensible com per sentir un pèsol sota de 10 matalassos i 10 cobrellits i dormir malament per culpa d'ell. Va exclamar el rei. No, majestat, he dormit al meu sac, sobre l'aïllant. El terra era massa dur i fred i no hi estic acostumada. Per això no he descansat bé. Va exclamar la Mar, preocupada. Ostres! Però jo pensava que eres una princesa. Haguessis estat perfecta pel meu fill. Ui, no! Jo no vull casar-me de moment. Vull seguir venent els meus productes pel món. Us agraeixo l'hospitalitat, però he de marxar cap al poble de Montblanc, abans de que es faci fosc. Demà hi ha mercat i m'agradaria vendre els olis i sabons que porto. A reveure. El rei, la reina i el príncep es van quedar quiets. No sabien què dir ni què fer. Mai no havien conegut ningú que fos tan independent i segura d'ella mateixa, però alhora educada i respectuosa. I a més, que no tingués grans riqueses. La Mar va fer el sac, el va posar dins la motxilla i també va enrotllar l'aïllant. Amb totes les seves pertinences va sortir del palau, però, de cop i volta, algú li va tocar l'esquena. Va girar-se i va veure el Max esbufegant perquè havia arribat corrents. Mar, jo també vull conèixer llocs increïbles. Puc acompanyar-te durant uns dies? Sí, i tant! Però abans necessites una motxilla, un sac de dormir, un aïllant, roba per abrigar-te, un alot, una cantimplora i unes botes de muntanya. D'acord, ensenya'm on puc aconseguir tot això. Un cop van tenir tot el material necessari, la Mar li va explicar quina era la funció de cada objecte i com podia fer-lo servir. El Max estava entusiasmat i no parava de fer-li preguntes. Els primers dies, el Max tenia por, dubtes i no sabia si podria dormir per les nits a l'intempèrie. A poc es va anar acostumant a la vida nòmada i al contacte amb la natura. La Mar va ensenyar al Max a trobar les plantes aromàtiques amb les que elaborava els sabons, els olis i les espelmes. Després els feien i els venien durant els dies de mercat. Junts van aprofitar per fer un munt de coses. Van cuinar amb el fogonet, van fer excursions, van jugar amb els infants dels pobles, van aprendre curioses llegendes de les viles per on passaven i van xerrar durant hores sota la llum de la lluna. En una de les excursions van trobar un gorg i el Max es va quedar meravellat. Ostres, un llac petit! No n'havia vist mai un. Només els llibres. No és un llac, Max, és un gorg. Un gorg és un estany de muntanya petit i generalment l'aigua està gelada. No serà per tant. L'últim fa el sopar. I el Max s'hi va llançar. L'aigua, com havia dit la Mar, estava gelada i el Max va sortir d'un bot. La Mar va riure. Una nit sense lluna, mentre feien bivac, la Mar li va fer mirar el cel estrellat. Veus els dos carros? Quins carros? El carro petit i el carro gran. A on? Al cel. Al cel? Quins carros? No em diguis que ara els carros també volen. No, home, el carro petit i el carro gran són dues constel·lacions. Mira, fixa-t'hi. La Mar
li va assenyalar les curioses formes que feien aquelles dues constel·lacions. El carro gran es compon de 7 estels, 4 dels quals formen un quadrat que representa el carro pròpiament dit. I els altres 3, que van afilerats, representen les 3 mules. Ostres, però si és l'Óssa Major! Un dia, el meu professor particular em va parlar d'això. Em va ensenyar un llibre on apareixia dibuixada. I recordo que molt a prop hi havia l'Óssa Menor. Sí, el carro petit, mira cap allà. I la Mar li va assenyalar amb l'Ot. I la Mar li va assenyalar la segona constel·lació. Ostres, és veritat! Jo no m'ho creia quan m'ho va explicar. Estrelles que formen dibuixos en el cel. Quina bogeria! Però ara veig que és real. L'Óssa Menor forma un carro més petit, però el que seria el primer bou és l'estel polar, el més brillant de tots. Sí, ho recordo. És l'estrella que sempre assenyala el nord i serveix de punt de referència als mariners quan naveguen per alta mar. El Max va quedar fascinat de la bellesa d'aquell cel estrellat i per primera vegada va veure allò que tantes vegades li havia explicat el seu professor i que només havia vist en els llibres. Quan es van complir 2 setmanes des que havien deixat el palau, el Max va començar a sentir-se trist. Gaudia molt d'aquest estil de vida, però trobava a faltar la seva família, els seus amics i el seu poble. Finalment, li va explicar a la Mar com es sentia. Ella ho va entendre i es van acomiadar. Espero veure't aviat. Sempre seràs benvinguda a casa meva. Moltes gràcies, Max. Et trobaré a faltar. Vindré a veure't el més aviat possible. Després d'una llarga abraçada, cadascú va seguir el seu camí. I així va ser, com la Mar i el Max van entendre que 2 persones de 2 mons tan diferents poden ser amigues i que no existeix un únic camí a la vida. Tots hem d'aprendre a seguir el nostre. I, conte contat, ja s'ha acabat.